reservar massa microtasca avaluable 4.1. Aquí haureu de fer un àudio per presentar la vostra autocandidatura. D'un vídeo currículum ho tenim en el punt 4.1 dels apunts. Una exposició oral, vos indicam, si no teniu idees, que hi ha un parell d'idees, heu de fer una gravació de veu. Aquí teniu un vídeo que vos explica dins la mateixa plataforma que feu les tasques, com fer vídeo i com enviar-ho. I l'exposició ha de durar entre un minut i un minut deu. Intenteu fer un assaig abans, feu un escrit, bé, aquí teniu preparar un guió, i llavors ja l'enviem a afegir tramesa, pulsar el micròfon i iniciar enregistrament. Per favor, repasseu el vídeo. I això seria respondre un poc en el apartat que vos demanem. Moltes gràcies i aquí baix veureu la rúbrica i bona feina a tots.